Molt bé, gràcies. Doncs, si us sembla, Elisa, si et pots connectar, anirem repassant. Hi ha en el xat moltes preguntes, moltes crec que tenen a veure amb el tema de pròpiament de gestió. Si us sembla, aniré, tiro cap enrere en el xat i començo a repassar. Hi ha diverses preguntes sobre Perdó. trellats... Sí. Si vols, vaig repassant jo i així tu contestes. O com vulguis, Bueno, com que ja l'he demanat a l'Elisa, com que crec que moltes les he anat mirant i moltes... o sigui, ho puc fer alhora, gràcies, Lluís, no et preocupis. Aviam, he vist diverses preguntes sobre el tema de trellats d'expedients, no? Estudiants que heu començat la carrera o ven en altra comunitat o vienen en otra escuela de la UPC, iremos cambiando de idioma, no hay problema, lo digo porque también ha habido alguna pregunta sobre en qué idioma se imparten los estudios, ahora lo aclararemos más específicamente, pero en todo caso, hacia finales de año, y esto es en la web de la escuela, ahora Elisa nos puede dar más con más precisión el dato, pero hacia finales de año hay una comisión que precisamente lo que hace es valorar los traslados de expediente, ¿no? De manera que personas que o bien tienen el título obtenido en otro país o bien han iniciado la carrera en otra escuela, tienen la oportunidad de pasar por una comisión y entonces se le convalidan las asignaturas en función del criterio de esta comisión. Y esto sirve tanto para los estudiantes de otras carreras de la UPC como de otros ámbitos del Estado español o a nivel internacional, ¿no? Y también enlazo con alguna otra pregunta sobre si he comenzado una ingeniería, por ejemplo, que tiene algunas asignaturas como física, si se convalidan. Y efectivamente, en el plan de estudios, las asignaturas, las materias básicas de primero, las propedéuticas, matemáticas, física, dibujo, son comunes a todos los grados y, por tanto, es fácil de convalidar. Hay una pregunta, ¿cómo es el proceso de acceso para una persona que viene de ciclos? Elisa, yo supongo que habría de hablar con la secretaria de Universitat i Sí. Selectivitat, pero Sí, no a sé. veure, és el que us comentava abans. Quan tots els tràmits d'accés i admissió, excepte el trasllat d'expedient, que és una altra història, s'han de tractar directament amb l'oficina d'accés a la universitat. Per tant, si sou de cicles o batxillerat, o sigui com sigui, la preinscripció sempre es fa a través d'allà. El trasllat d'expedient és una altra història. El trasllat d'expedient és de persones que estan estudiant alguna enginyeria o el grau en arquitectura en un altre centre, i desitgen continuar els seus estudis aquí. Nosaltres us recomanem que si no esteu fent el grau en arquitectura, doncs que és complicat que us arribin a reconèixer 30 crèdits. Per tant, us adrecem també que no, res impedeix que ho pugueu demanar, òbviament. Però us recomanem també que inicieu el procés de preinscripció universitària per, si realment voleu començar aquí, doncs no us quedeu penjats en cas que no us reconeguin prou crèdits. Penseu també que hi ha un nombre de places per poder accedir per trasllats i convalidació parcial d'estudis estrangers cada any, que són poques, i la informació de tota manera es publica normalment al mes de març, però la que hi ha ara disponible serà molt igual a la que hi haurà l'any vinent. No es preveuen grans canvis. Per tant, si voleu entrar a l'apartat dels estudis, el grau en estudis d'arquitectura, accés, veureu que hi ha tota la informació tant si entres per preinscripció com si vols optar a entrar per trasllat o convalidació parcial d'estudis estrangers. Vale? Abans he vist un missatge que deia i què faig si no tinc dossier? Doncs home, el dossier no és un document que sigui oficial, no us el podem exigir, però penseu que és el que diu el Daniel, és un grup de professors i professores que estan mirant els vostres treballs, a més del vostre expedient, i per tant, els agrada veure com treballeu. Doncs, en la mesura del possible, intenteu presentar alguna cosa que demostri què és el que esteu fent als estudis que esteu fent actualment. Simplement això. És important, Elisa, suposo, el tema aquest dels 30 crèdits, eh? O sigui, aquells que heu començat una Sí. enginyeria, per exemple, penso que cada any són 60 crèdits i llavors per fer el trasllat d'expedient, com a mínim, hauríeu de tenir superats, i si ho dic malament em corregeixes, eh? Sí, Hauríem de però tenir no només superats... això, sinó que a més perquè una assignatura s'arribi a reconèixer ha de tenir igual càrrega lectiva, iguals competències i iguals continguts. Per tant, fins i tot de matèries que són molt bàsiques, com podria ser, per exemple, la física, doncs potser la física que es dona aquí a l'Escola d'Arquitectura està molt enfocada i no és exactament igual, o potser més en el camp del dibuix, no? Potser es nota més, no ho sé. Vaja, que no és tan fàcil si no veniu d'uns estudis de grau en arquitectura que us admetin per trasllat. Per això us fem la recomanació off the record, per suposat, perquè podeu fer el que vulgueu,
però que inicieu també el procés de preinscripció en paral·lel si realment voleu tenir opció d'entrar a l'escola. ¿Vale? Perquè sempre passarà per davant gent que estigui fent el grau en estudis d'arquitectura, és molt més fàcil que passin per endavant. Molt bé. Aviam, següents preguntes. Quina és la diferència entre la Universitat Politècnica de Barcelona i Sant Cugat? Bueno, o sigui, la Universitat Politècnica de Catalunya, només hi ha dues universitats al món que tenen dues escoles d'arquitectura. Una d'elles és la Politècnica de Catalunya, que té dues escoles que són cosins germans, no? Que és Sant Cugat i Barcelona, perquè de fet les escoles estan organitzades en departaments i els departaments són comuns a totes dues escoles. Això vol dir que de fet hi ha professorat que imparteix docència en un o en altre centre o en tots dos alhora, no? Llavors, les diferències, la primera diferència és de tamany i dimensió. Estem parlant de que l'escola Sant Cugat és, en termes general, un terç de l'escola de Barcelona, i això els hi permet, entre altres qüestions, per exemple, focalitzar el grau i els seus màsters en assumptes molt concrets, com pot ser, per exemple, el medi ambient, no? En el cas de Barcelona, al ser molt més gran, el que trobareu és una oferta formativa molt més diversa, no? Podeu trobar, òbviament, el tema mediambiental, però també trobareu molts altres enfocs de la professió, no? I, per tant, diguem-ne, doncs, això és important tenir-ho en compte, i també la dimensió fa que el contacte, òbviament, no? I la possibilitat de compartir amb els companys a una i altra escola sigui diferent pel propi tamany, no? Llavors, qui se senti còmode en ambients com més, diríem, domèstics, no? D'una escala més petita, doncs Sant Cugat és un tipus d'ambient. En el cas de Barcelona, també la possibilitat de poder compartir amb experiència amb estudiants de moltes altres nacionalitats i amb una manera molt més diversa de veure la professió, doncs potser pot trobar còmode en aquestes escoles d'aquest tamany tan gran, no? Però en tot cas són dues escoles que compartim molt, no? És a dir, som cosins germans i Sant Cugat també és una molt bona escola d'arquitectura, com no podia ser d'una altra manera. Estic cursant el batxillerat artístic. Per tant, fa 2 anys que no es faig ni matemàtiques ni física, em costarà molt agafar el ritme d'aquestes assignatures. Bueno, hi ha una eterna discussió sobre, una mica més endavant, crec que també algú pregunta, no?, sobre quin eren les modalitats de batxillerat que donen accés a als estudis. Jo crec que això ho puc contestar millor l'Elisa, però en tot cas sempre trobareu que s'ha de tenir una formació científico-tècnica molt clara, en el qual diguem-ne, segurament és molt més característic el tema del dibuix que no el tema de les matemàtiques i física, no? Però en tot cas sempre ens trobem amb aquesta doble condició, no?, d'estudiants que venen d'una branca més artística, que tenen aquesta solventada, diguem-ne, aquest entrenament més en temes de dibuix, i en canvi la gent que ve de la branca més científico-tècnica, doncs matemàtiques i física ho té més, ho ha assajat més, i en canvi, diguem-ne, troba més carències en la part de dibuix, no? En tot cas, jo crec que el primer any és un any important, intens, i que dona l'oportunitat que tothom es posi al dia. Penso que és un any selectiu i que teniu 2 anys per superar el primer curs, no? I que, per tant, diguem-ne, jo crec que hi ha temps suficient i estratègies docents perquè us poseu al dia. No sé si, Elisa, podem concretar les branques de batxillerat? No us ho puc concretar perquè justament és el que us he comentat. Tots els tràmits de preinscripció i accés es gestionen a l'oficina d'accés a la universitat. Nosaltres no, de lo poc que sabem per l'experiència dels anys que ens donen, intentem no informar-vos perquè no ens volem equivocar, no és el nostre àmbit. És preferible que parleu directament a l'oficina de preinscripció a la universitat. De tota manera, em consta que quan arriba el moment, des dels centres de secundària dels instituts, acostumen a donar-vos un acompanyament i us expliquen bastant i us avisen de les dates i de tot plegat. Vull dir que segurament si pregunteu als vostres tutors i tutores de batxillerat és probable que us puguin orientar, eh? Si no, doncs, ja us dic, podeu parlar directament a l'oficina d'accés a la universitat. Els centres, perquè us feu una idea, totes les universitats públiques catalanes, totes les escoles i facultats, el que ens arriba és un llistat de la gent que es pot venir a matricular. Això és tot el coneixement que tenim sobre accés. Jo, de tota manera, sospito que amb el batxillerat artístic no sé si pots entrar directament, però tinc els meus dubtes. Igualment,
aquesta persona preguntava, no, el nivell alt de matemàtiques o física, jo diria que el nivell alt, sobretot especialment alt, és en dibuix o en matèries com bases per la tècnica, bases per la teoria, que ja no són tan habituals als estudis de batxillerat, i especialment doncs, dibuix i bases pel projecte. No? És a dir, que aquesta idea de concebre un espai o un lloc per fer una activitat que tingui una coherència material i formal, que serveixi per alguna cosa, que faci que la gent se senti bé, això és el que és com més característica de la carrera i potser és més complicat, no? d'adaptar-se, no? Aquesta manera d'aprendre a través de fer projectes, no? d'una manera com molt creativa d'apropar-te al coneixement. Crec que sobre les matrícules de famílies monoparentals hi ha reducció. Crec que ho has comentat, no, abans? No, les famílies monoparentals no tenen reducció ara per ara. No sabem si l'any vinent serà una novetat que presenti el d'aquest de preus públics, però les famílies monoparentals no tenen descompte. Si hi ha famílies monoparentals que per la situació X que tenen poden adreçar-se a serveis socials i transformar el seu carnet de família monoparental en un carnet de família general. Si hi ha algun fill que tingui alguna discapacitat o el pare també, en fi, això ho hauríeu de preguntar directament a serveis socials o a l'Ajuntament on tramiteu el vostre carnet de família nombrosa, si el vostre carnet de monoparental és susceptible de canviar algun tipus de carnet de família nombrosa. El nombre de places a Catalunya, no sé si la pregunta és una pregunta general, si sumen totes les escoles de Catalunya, quantes places hi ha, no ho sé, no ho sabem, diguem-ne, hauria de mirar la web de cada escola. Sí que, el Vallès en té 100, em penso. Sí, anava a dir, tenim 450 a l'OPC, no? Entre les nostres 350 i les 100, penseu que altres escoles, com podia ser Girona, que d'on tenim una vintena de places d'accés, o podia ser Reus, que d'on tenim unes 50-60, és aquesta la mida, no? Penso que en el cas de Barcelona, el nombre de places en molts casos és 4 i 5 vegades la resta d'escoles, que són molt més petites. Les classes són més en espanyol o en català? El primer any de carrera, com ha dit Elisa, hi ha 6 grups de matrícula, 4 per la mañana i 2 per la tarde. Uno de los grupos de la tarde es un grupo de castellano, ¿no? El resto son la lengua vehicular. El primer semestre. La lengua vehicular del sistema universitario catalán es el catalán. Aún así, digamos, el tema de la lengua, yo diría que en general los estudios se producen de una manera bilingüe, aunque es cierto que gran parte del material docente se produce en catalán, pero no acostumbra a ser un problema. Y en el caso, por ejemplo, del máster habilitante, en el cual, digamos, casi la mitad de los estudiantes pueden llegar a ser estudiantes de otras zonas de España, pues se producen en castellano de una manera natural, o los másteres y el doctorado, ¿no? Con lo cual, efectivamente, la lengua vehicular y el material docente de entrada, ¿no? es catalán, pero no acostumbra a ser un tema importante, ¿no? Ligo con había otras preguntas sobre el tema del inglés. No tenemos una línea completa de inglés, ¿no? Es cierto que existen pocas escuelas a nivel catalano español que puedan ofrecer una línea entera en inglés. Creo que, por ejemplo, la Escuela de La Coruña lo ofrece. Pero muy pocas, en nuestro caso, a partir de tercero, cuarto y quinto del grado en arquitectura, tiene al menos un grupo en inglés de casi todas las asignaturas troncales, ¿no? Aún así, seguramente esto es una cuestión que deberíamos ir implementando para que se pudiesen efectivamente realizar los estudios en inglés de manera más prolongada de primero a quinto. ¿Quines són les matèries o competències més importants per començar els estudis? Ja ho he dit, jo crec que el tema del dibuix és important, és a dir, passar un estiu dibuixant és important, passar un estiu visitant arquitectura, començant a accedir a aquells edificis, espais públics, paisatges que ens interessin, jo crec que és important perquè és difícil esdevenir un arquitecte sense tenir cultura i interès per la ciutat on vius, pels projectes arquitectònics, per certes figures que et puguin copsar el teu interès, no? Per tant, jo diria que el màxim entrenament seria aquest, no? És a dir, tenir sempre una mirada molt atenta al teu entorn, començar a escollir quines són els tipus d'arquitectures, espais públics, paisatges que m'interessen i el tema del dibuix. A partir de quin any es pot fer el curs a l'estranger? És a dir, que hi ha una sèrie de prerequisits per poder accedir al programa d'Erasmus. Has de tenir una sèrie de crèdits superats.
I això es concentra especialment a quart i cinquè de carrera. Acostumen a ser els dos cursos a partir dels quals la gent ja té suficient nombre de crèdits superats com per poder viatjar a l'estranger. S'ha de dir també que això en altres centres europeus va variant, no? I en algun cas també a tercer pots marxar, no? Però ho pot explicar l'Héctor si vol intervenir, però normalment el gruix dels estudiants que decideixen passar un quatrimestre o un any sencer a fora, doncs es concentren en els últims dos anys de la carrera. Los requisitos de traslado de expediente ya lo hemos comentado. Importante tener como mínimo 30 créditos superados. Después tendríamos que ver que esos 30 te los convalidan o no, con lo cual tener más de 30 superados como mínimo y hacer igualmente el proceso de prescripción por si acaso, como ha dicho Elisa. ¿Qué ayuda oferir a personas que tengan dislexia? Hay una... Ya, la UPC com a universitat i l'escola té un servei d'inclusió, hi ha una persona responsable, en aquest cas ara mateix és la professora Maria Santo Tomàs, que és la secretària acadèmica també del centre, que en aquest cas és la representant del servei d'inclusió a l'escola i, per tant, no només amb dislexia, sinó altres qüestions que s'hagin de tenir en compte en relació al procés d'aprenentatge, doncs, hi ha equips de persones que t'ajuden i que això es té en compte a l'hora d'avaluar i fer el seguiment de les classes, no? Quines diferències entre arquitectura tècnica i edificació? Pues aquesta pregunta jo crec que hauríem de fer un doctorat per poder respondre-la bé amb atenció, però jo diria que és una cosa fonamental és que l'arquitectura és més que edificació, és més que construcció, no? I per tant el que fem els arquitectes és intentar transformar l'entorn on vivim fent objectes que més enllà d'un interès purament utilitari tinguin un interès per fer millor la vida de les persones, no? I que per tant s'integrin bé a les ciutats, tinguin espais on viu bé, que estiguin ben orientats, que estiguin ben il·luminats, que estiguin ben proporcionats, etc. Això és l'interès d'una figura molt concreta que és la de l'arquitecte i en el camp de la ciutat i del paisatge dels urbanistes i dels paisatgistes. A diferència dels tècnics, dels enginyers de la construcció, dels arquitectes tècnics que tenen un interès absolutament fonamental per construir tot això, però que el seu grau d'expertesa queda limitat precisament a aquestes condicionants tècnics que fan possible la construcció de la ciutat, no? Però, com he dit al principi, ens hem adonat de que no basta amb que els edificis no caiguin o s'aguantin ells mateixos, no? És a dir, cal un plus i aquest plus és el que dona l'arquitecte, que segurament és l'únic professional, o en el cas del paisatge, no? Una persona que és capaç d'ordenar l'espai públic, l'espai exterior, amb una sensibilitat que va més enllà de la pura utilitat, no? Ya he dicho antes, Bolonia 1, Bolonia 2 se obtiene el título de grado. En este caso es una terminología que aquí no utilizamos mucho. Bolonia 2, Bolonia 1 era grado habilitante, Bolonia 2 no, es grado más máster habilitante. El plan 2014, el actual grado en arquitectura que impartimos en este momento, es un grado no habilitante, ¿no? De hecho, este curso finaliza, se agota el plan de estudios anteriores que sí que era habilitante, ¿no? Y que acababa con un proyecto final de carrera que te habilitaba para el ejercicio profesional. En este caso no, entraríais en un grado en arquitectura que además, digamos, legalmente no os podríamos asegurar nunca la matrícula en el máster habilitante, pero son dos titulaciones diferentes con dos procesos de admisión diferente, ¿no? Con lo cual uno hace el grado en arquitectura y una vez obtenido ese grado puede solicitar continuar sus estudios para habilitarse en el máster habilitante que nosotros también impartimos. El tema de estudiantes que vienen de otras nacionalidades, Francia, Portugal, etcétera, como ha dicho Elisa, yo creo que tendrían que ir a la oficina de preinscripción, ¿no, Elisa? Para realmente saber cuáles son las condiciones. Ahora sería difícil de decir si su bachillerato, la prueba de acceso, en qué condiciones una persona que no ha hecho bachillerato en nuestro sistema de educación y que no va a hacer selectividad, si es posible acceder o no. Alguien me preguntaba sobre la selectividad en el caso de Portugal. Habría que hablar con la oficina de preinscripción para saber exactamente el grado de... Todas estas cuestiones de acceso desde países extranjeros que no sea por convalidación parcial de estudios extranjeros, que sea a primero, hablando directamente con la oficina de acceso a la universidad. De todas maneras, hay mucha información. Si entráis en la... no hace falta que vayáis a buscar esas páginas, si entráis en nuestra página, el apartado, los estudios, está en catalán, en castellano también. Os vais al apartado de los estudios y veréis que hay un apartado de acceso y está dividido en diferentes apartados, para la gente que viene por preinscripción,
para la gente que entra por traslados o convalidaciones. Si vais por preinscripción, están los links a las páginas que necesitáis y hay muchísima información, pero todo esto lo gestiona la oficina de... ¿ves? Es que hay otra consulta de si debo hacer las PAU si vengo de Ecuador. Pues creo que sí, pero de todas maneras te lo dirán en la oficina de preinscripción universitaria, ¿vale? De acceso a la Universidad de la Generalitat de Cataluña. Diverses preguntes més sobre el tema del dibuix, si és recomanable el dibuix tècnic o artístic, és recomanable sempre, és a dir, és recomanable tenir un entrenament en dibuix, és recomanable però no és absolutament necessari, si no el tens doncs ja el tindràs, no? quan accedeixis. El dibuix durant la carrera és més manual o digital? El primer any de carrera el dibuix, tant l'assignatura pròpiament de dibuix com l'assignatura de projectes és manual, en la qual es va incorporant progressivament tècniques digitals fins que a segon curs ja s'incorpora d'una manera rotunda el dibuix digital, malgrat que un arquitecte mai deixa de fer croquis i dibuixar a mà, i per tant jo diria que el dibuix ara no és que sigui manual o digital, és que és híbrid, no? I per tant un ha de saber dibuixar al marge de l'eina que està utilitzant. En tot cas, al llarg de la carrera hi ha un alt grau d'especialització en quant a programari que ens ajuda, diguem-ne, digitalment a desenvolupar els nostres projectes. No faig biologia ni químiques de tercer, és important tenir aquestes assignatures. No són assignatures directament relacionades. Òbviament la biologia, no? Quan un estudia paisatge, doncs és important. Imagino Carlos, per exemple, sí. O Javier. Sí, puc afegir? Sí. Sí. Biologia s'estudia primer al segon quatrimestre i és en general, és com funciona una planta, no? O sigui que a veure, que sí, que hauràs d'estudiar i tal, però que no és superdifícil. O sigui que és superable. Si no tens coneixement en plantes, sí que recomano que s'estudi una mica d'espècies per primer, per identificació, però biologia jo no ho veig com un problema. Gràcies, Carlos. Ens pregunteu sobre les residències d'estudiants. Jo crec que això també hauria de... Efectivament, a l'Avinguda Diagonal hi ha diverses residències d'estudiants. Crec que l'UPC també té alguna residència, però jo diria que tampoc... Hi ha una pàgina a la pàgina web de la UPC, que no tant de l'escola, sinó de la universitat, hi ha un apartat, l'apartat d'estudiants, que fan referència per si hi ha gent que és de fora de Barcelona, vale, de tots els recursos que tens per gent que ve de fora de Barcelona, inclosos si vens de l'estranger, doncs per temes de visat, i també parlen de l'allotjament, o sigui que us convido que la visiteu també. Després, la pàgina web de la UPC i no pas de l'escola. ¿Y hay opciones de empezar la carrera en febrero? No. El proceso de matrícula es anual y se produce, a excepción del año pasado, si no pasa nada, se producirá este año también en julio, y en el caso, por tanto, del grado en arquitectura, en julio, después de las PAUs y los procesos de preinscripción, se realiza la matrícula anual. Marina, ¿quieres saber? En el grado de paisaje, sí, hay opción de entrar en febrero, ¿vale? Hay 20 plazas. Muy bien. ¿Hay alguna asignatura que enseñe a dibuixar a CAT o algún otro programa? En el cas del grau de paisatge no ho sé, així d'entrada que sigui especialista, només dedicada a CAD no, en el grau d'arquitectura tampoc. És una eina que s'utilitza, és a dir, normalment les assignatures no ensenyen programari, sinó que t'ensenyen són elements del dibuix més general. No sé, a paisatge, Marina? Paisatge sí, hi ha una assignatura, tu et pots explicar el Carlos millor, potser, no? Hi ha una assignatura en què es toquen quatre programaris, a veure si ho dic bé. Feu Illustrator, feu Photoshop, feu AutoCAD i no sé si alguna cosa més. L'InDesign també. Vale. Són 5 anys més 1 de màster o 5 anys amb el màster incluït? No, en el cas del... Ja ho ha explicat la Marina, en el cas del grau de paisatge són 4, en el cas del grau d'arquitectura són 5, més un any de màster habilitat. També s'ha de dir que en el cas dels estudis del grau en arquitectura, la mitja... estan en 6 anys i mig, 7, per acabar els estudis. És a dir, es podia fer en 5 anys, només un 30% dels estudiants aconsegueixen acabar en 5 anys. Més preguntes sobre el batxillerat científic, etcètera, que ja han contestat. Teniu alguna beca d'estudis al presentar el treball de recerca? No, a mi no em consta que hi hagi una beca d'estudis al presentar el treball de recerca. No sé exactament. Treball de recerca suposo que es refereix al treball de recerca que feu al batxillerat. Però no em consta. Mireu la pàgina web de la UPC,
Val, que jo només us he parlat de dels ajuts més generals i que afecten a més gent, però a la pàgina web de l'OPC té un apartat de beques i ajuts, que també si entreu al nostre us linkem i podeu arribar també, però sí que us parlen de més ajuts que té la universitat, per desgràcia no molts, perquè és una universitat pública i segur que els recursos doncs, són escassos, però sí que hi ha altres ajuts per circumstàncies sobrevingudes o per altres temes, o els millors estudiants que se'ls va quedar durant 5 anys, bueno, en fi, que teniu molta més informació sobre beques i ajuts a la web de l'UPC. Bueno, hi ha més preguntes sobre el tema del màster habilitant, és opcional, sí, però si no el fas dura un any no pots habilitar. Com podem mirar si tenim 30 crèdits? Bueno, això sabrà cadascú en el seu expedient acadèmic, no? Si ha superat, és a dir, si esteu fent una enginyeria, per exemple, i esteu en el primer any de carrera, doncs vosaltres sabreu si heu superat o no aquests 30 crèdits, que, repeteixo, com deia l'Elisa, no significa que nosaltres els convalidem tots, és a dir, que són els mínims que necessites per fer el trasllat d'expedient, no? Però això és un tema dels vostres expedients. Tema de dilexia, prescripció, ja ho hem dit. No m'ha quedat clar el preu del crèdit, si són 60... Sí, el que explicava és que tots els estudiants paguen una taxa de 140 euros independentment de que tinguis beca, no tinguis beca o el preu de la teva matrícula. Llavors, en funció d'això, dels descomptes que puguis arribar a tenir, doncs, pagues un preu total aproximat d'uns 1.700 euros a l'any per una matrícula de nou accés. A partir d'aquí, si l'any següent suspens alguna assignatura o matrícules més o menys, doncs, els preus varien. Val? I us ho poso tot en la nevera, en el sentit de que els preus els fixa cada any la Generalitat de Catalunya. L'any passat van baixar un 30%, feia anys que no els tocaven i que eren un 30% més cars. Tampoc sabem què passarà de cara si la política de preus de la Generalitat canvia. Doncs podrien haver-hi canvis. Si sou de nacionalitat de la Unió Europea o sou residents, doncs compteu això, uns 1.700 euros més els 140 euros de taxes, i si fóssiu extracomunitari i no tinguéssiu residència a Espanya, doncs serien uns 2.400 euros pels 60 crèdits de nou accés. Després hi havia una pregunta també que deia que si tenia beca del curs anterior, si li servia. A veure, si tens beca del curs anterior significa que a priori compleixes les condicions econòmiques per gaudir de la beca. Hi ha tota la informació de com es tramita una beca, o sigui que no, perquè no et cobrin la matrícula d'entrada a la pàgina web, que també us recomano que ho mireu tot a partir del mes de juliol que estigui la informació actualitzada, perquè és que estem parlant de coses d'aquest any i sempre poden haver-hi canvis, i més en relació amb una beca, les condicions poden canviar, els terminis poden canviar, però vaja, en principi, si tu tens una beca aquest any, tot fa pensar que, a menys que la situació econòmica de la teva família canviï molt, doncs segurament podràs gaudir de la beca aquest any, perquè es demana pues, això, que la situació familiar estigui dintre d'un llindar i, a més, que tingueu una nota mínima d'accés, que normalment l'accés a arquitectura ja garanteix que teniu aquesta nota mínima. Elisa, hi ha diverses preguntes sobre el tema de període de preinscripció. Repito. no sé, l'any vinent convidarem algú de preinscripció si vol venir i us pot donar més informació. Ja us dic, no, us diria que parléssiu més aviat amb els vostres instituts o centres de secundària, que segurament us orientaran, perquè normalment ho fan quan arriba el moment, doncs us avisen i fins i tot crec que ho tramiten directament des dels centres de secundària o almenys que s'hagi de fer online ara. Però vaja, que no, aquí sí que no us puc orientar una mica gaire més. Sí que he vist també que hi havia una pregunta que no li havia quedat clar al tema dels horaris i preguntava si tenien preferència els de batxillerats per escollir matí. No teniu preferència. Els horaris ara per ara són de 8:30 a 1:30, el torn de matí, i el de la tarda de 3 a 8. El que sí que fem és endreçar-vos per nota de tall. Per tant, quan més estudis i millor nota treguis a l'ESPAU, millor mitjana et quedi, doncs més possibilitats tindràs de poder escollir horari. A partir d'aquí no sabem el nombre de persones que ens envien a cada assignació. Normalment, els torns de matí, també us puc dir que normalment a meitat de la matrícula de la segona assignació pues, es comencen a esgotar els grups de matí. O sigui, però això no us ho podem dir perquè no ho sabem.
Hi ha hagut alguna pregunta també sobre el tema de, la, de les tasses d'abandonament, etc. És a dir, són 350 places de nou accés. Els estudiants, entre estudiants de nou accés i estudiants que estan repetint alguna matèria, són al voltant de 450 persones a primer curs. I la tassa d'abandonament entre gent que abandona els estudis o gent que no supera la fase selectiva està al voltant d'entre un 22-23%. És a dir, que vol dir que un de cada quatre, o bé perquè decideix canviar d'estudis, o bé perquè no supera la fase selectiva, abandona els estudis. Aquestes són les dades, que són unes dades bastant homogènes en els graus de l'OPC. Són unes dades que publica cada any la pròpia universitat i estem al voltant d'això. No? En realitat, resumint, un de cada quatre decideix no continuar amb els estudis. No hi ha possibilitat de dobles graus. Hi ha gent que pregunta sobre doble grau en arquitectura i paisatgisme. En principi no, això no, no ho tenim, no es pot fer ara mateix. El màster, veritat, quina durada té, ja ho hem dit, un any. El tema de les PAU, jo crec que ja ho hem dit. El tema de, hi ha algunes preguntes sobre el tema d'ordinadors, etcètera, no? Quin és el ordinador que hem de tenir. No som informàtics, sí que és veritat que aquesta pregunta, quan ens la feien fa dos o tres anys, deia, home, el primer any de carrera és més aviat manual que no digital. Ara la resposta és claríssima. Un ordinador amb càmera potent i preparats per pandèmies futures. O sigui, ara el món digital i l'estímul ha arribat per quedar-se. Per tant, tot i que la docència tornarà, espero, no, a una presencialitat regular, efectivament, no, el fet de poder tenir un ordinador i especialment portàtil, poder fer des de qualsevol banda, doncs utilitzar programari i també poder connectar-se, etcètera, jo crec que ara ja és absolutament imprescindible. No? És a dir, en aquesta, jo diria que en totes les carreres, a partir d'ara, serà absolutament necessari tenir aquesta capacitat també, per tant, de connexió i tots els mitjans econòmics que suposa, no? I que és un esforç per a les famílies important. ¿Cuántos alumnos hay por clase o en los talleres? Clar, és a dir, els estudis tenen tres tipus de grups, grans, mitjans i petits. Els grups grans, que són on es desenvolupa la teoria, són al voltant de 80 estudiants. Els grups de pràctica, la meitat, 40. Hi ha grups de tallers de projectes, tant d'arquitectura, tant de paisatge com de projectes d'ànima, etcètera, estem al voltant d'unes 20-25 persones. No? És a dir, que allò més característica dels estudis són precisament aquests tallers en el qual això, no? Una vintena d'estudiants tenen un professor o professora que fa de tutor, i això és el més característic, i gran part de les hores lectives es dediquen a aquest tipus de formació. Doncs crec que ja hem acabat amb, no sé si hi ha alguna pregunta més. Penjareu tota la reunió gravada o simplement la presentació de PowerPoint? No, aquesta gravació la setmana que ve la s'editarà, i com les anteriors, de fet podeu veure els últims 3-4 anys les presentacions, tots els vídeos de les presentacions les podreu visualitzar. El tema de la tercera llengua, si no m'equivoco, jo diria que la tercera llengua no és necessàriament anglès, no, Elisa? És a dir, sí, a veure, hi ha un estudi de l'OPC que sí que obliga que sigui anglès. Aquí arquitectura no. Ara per ara hi ha quatre llengües que pots tenir la competència en tercera llengua, que és l'italià, l'alemany, el francès i l'anglès. I actualment hi ha diverses maneres de superar-ho. Una és tenir un certificat, tu portes un certificat oficial d'un nivell B2-2 i es considera que ja l'has assolit aquesta competència. Si no, pots arribar a cursar 9 crèdits de CTS amb una tercera llengua. Això compta també quan pots anar de mobilitat. Si superes 9 CTS de mobilitat amb una llengua estrangera, també et compta. O superar el treball final de grau en anglès. Tens aquestes tres possibilitats per assolir la competència en tercera llengua. I ara preguntaven aquí sobre les atribucions professionals, arquitectes tècnics i arquitectes superiors. No són les mateixes atribucions, sempre que hi ha algunes atribucions que se solapen, però efectivament tampoc són dos tècnics o dues professions intercanviables. No, no per ser superior pots fer totes les atribucions d'un arquitecte tècnic, i per tant són complementàries. No? Com he dit, en realitat, diguem-ne, més aviat estem parlant de dues disciplines germanes i complementàries, però no una no es pot menjar a l'altra. La màster habilitant t'ofereix especialitat en algun àmbit específic. El màster habilitant et dona un títol únic, no? És el títol d'habilitat, a diferència de com passava fa
fa 25 anys, que sí que donaven una certa especialització i que es mencionaven els títols, des del pla de 1994, que els títols d'arquitectes habilitats no tenen una especialització. Sí que és cert que en el màster habilitat, en el nostre pla d'estudis, parla de tres intensificacions al voltant de la tecnologia, al voltant del projecte i la teoria i al voltant de l'urbanisme, i que això dona un cert accent als tallers dels màster habilitants, no? Centrats més en, això, no? En temes més d'urbanisme i d'espai públic, o en temes més centrats en especificacions sobre tecnologia, no? Desenvolupament tècnic dels edificis o línies on es posa més accent en el propi projecte i la seva banda teòrica i formal, no? Però al final acaba havent en tots ells un tribunal final de carrera i el títol dona totes les competències i és genèric. Es fan pràctiques en la carrera, ja ho hem dit, a partir, crec que exigeixen al voltant del 50% de crèdits superats, és a dir, que al voltant de tercer la carrera pots accedir a aquestes pràctiques de cooperació educativa. La carrera toca temes d'interiorisme. Bueno, és que, com hem dit, la paraula interiorisme és com posterior, no? És a dir, pels arquitectes, aquesta diferenciació entre interiorista, bueno, que l'arquitectura és tot, no? És a dir, que va des del paisatge al disseny del pom d'una porta. I, per tant, diguem-ne, òbviament, l'arquitecte, com no, ha de dominar totes les escales i per tant, tractar totes les escales de manera transversal. I Elisa, demanen sobre el tema de la primera i segona assignació. A veure, també volia parlar amb l'oficina de preinscripció, però bàsicament, si més o menys ho he entès bé en els últims anys perquè ho canvien una mica, a la primera assignació vindrien els estudiants que han escollit l'escola d'arquitectura en primera preferència, més aquells estudiants que han escollit l'escola d'arquitectura amb segona preferència, però la seva primera preferència no han pogut entrar. Val? I tenen una nota més alta que alguns estudiants que també l'han escollit en primera preferència. Hi ha un moment que la llista s'atura i no sabria explicar-vos per què. Llavors, a la segona preferència, a la segona assignació, venen la resta d'estudiants en primera preferència fins que, diguéssim, s'omple la pica. ¿Vale? I el que sí que és important és que hi ha un moment del procés en què si l'escola d'arquitectura no fos la vostra primera preferència i optéssiu, m'ho invento, doncs a grau d'aeronàutica. ¿Vale? I el que fan és des de l'escola, i no haguéssiu entrat, el que fan des de l'escola de preinscripció és des de l'oficina de preinscripció, és preguntar-vos si encara voleu tenir opcions a entrar a aquesta aeronàutica o si pel contrari dieu, no, és igual, em quedo amb la meva segona preferència, que és arquitectura. Llavors vindríeu amb la segona assignació. El procés de reassignació és per a aquelles persones que s'han hagut de matricular en moviment arquitectura tècnica, però amb tot i això volen continuar fent arquitectura. Si finalment s'obressin places i no es cobrissin ni amb la primera ni amb la segona assignació, doncs quedarien places perquè encara que hi hagués algú matriculat en una altra escola, pogués deixar aquella escola, renunciar a la matrícula i venir a l'escola d'arquitectura. Això és la reassignació. L'any passat no vam arribar a reassignació, vam cobrir places en primera i segona assignació. Tampoc no sabem clar què passarà l'any vinent. Això és parlar per parlar. Vale? Però normalment sí que és veritat que acabem cobrint places en primera i segona assignació. En tot cas, us ho he dit abans, el que no oferim són places per la gent que fa l'ESPAU al mes de setembre. Molt bé. Inserció laboral després del màster. No hi ha entrevistes o no, diguem-ne, l'escola no fa... O sigui, el que sí que hi ha són pràctiques de cooperació educativa també durant el màster habilitant. No? I, per tant, diguem-ne, l'escola, tant durant el grau com durant el màster, de fet, la gran majoria d'estudiants el que fan és convalidar crèdits optatius, els convalidant a través de les pràctiques de cooperació educativa. No? Per tant, no és que facin entrevistes o que directament vinguin les empreses o els despatxos a l'escola, sinó que hi ha una oficina de cooperació que funciona molt bé i que és, diguem-ne, que gran part dels estudiants s'acudeixen amb ella per precisament tenir aquestes pràctiques en paral·lel al grau i al màster. Bé, doncs jo diria que ja estem. Gràcies a tots per les preguntes, per l'interès i res més.
esperem trobar-nos amb tots aquells que comenceu a tenir clara la vostra elecció, doncs poder trobar-nos amb vosaltres al setembre, i els que no, doncs desitjar-vos sort i que pugueu escollir amb el màxim de criteri possible. Aprofiteu aquests dies que hi ha moltes portes obertes a tota l'OPC. Jo crec que val la pena escoltar i meditar abans de prendre una decisió. Gràcies a tothom.